Avui us parlaré d'un tema que m'apassiona i que canviarà el nostre futur, la intel·ligència artificial. Us he de confessar que quan vaig llegir La singularitat de Carles Fenollosa em va deixar sense paraules. Aquest llibre ens apropa a un futur que sembla ciència-ficció, però que ja és aquí. Bé, prepareu-vos per submergir-vos en un món on les màquines poden pensar i raonar com nosaltres, o fins i tot millor. És un viatge fascinant que ens farà qüestionar tot el que sabem sobre la tecnologia i el nostre lloc en el món. Com podeu veure, la intel·ligència artificial no és només una tecnologia més. És una revolució que està transformant la nostra societat a una velocitat vertiginosa. Fenollosa ens explica que la IA és la capacitat de les màquines per realitzar tasques que normalment requereixen intel·ligència humana. Però el que és realment fascinant és el concepte de singularitat tecnològica. Aquesta idea ens porta a un futur on la línia entre l'humà i la màquina es difumina cada cop més. Doncs, la singularitat tecnològica és el moment en què la IA superarà la intel·ligència humana. És difícil d'imaginar, oi? Però Fenollosa ens recorda que ja hem vist un tast d'això amb l'aparició de ChatGPT el 2022. Aquesta eina va sorprendre fins i tot els experts amb les seves capacitats de raonament. I això, amics meus, només és el principi. Penseu en totes les possibilitats que s'obren davant nostre, des de la medicina personalitzada fins a la resolució de problemes complexos que ara mateix ni tan sols podem concebre. Ens trobem davant d'un canvi radical en la nostra forma de viure i treballar. La IA ja està reemplaçant moltes tasques que fem davant de l'ordinador. Us imagineu un món on la majoria de feines les facin robots i aplicacions superintel·ligents? Doncs, segons Fenollosa, això no és ciència-ficció, sinó el nostre futur proper. Bé, això no vol dir que els humans quedarem obsolets, sinó que haurem d'adaptar-nos i trobar noves formes de contribuir a la societat. Bé, això ens porta a preguntar-nos: què passarà amb els nostres llocs de treball? Com s'adaptarà la societat a aquest canvi? És fascinant pensar que potser haurem de replantejar-nos conceptes com la renda bàsica universal o centrar-nos en feines creatives que les màquines no puguin fer. Sens dubte, estem davant d'una transformació social sense precedents. Doncs, haurem d'estar preparats per a un aprenentatge continu i per desenvolupar habilitats que complementin en lloc de competir amb la IA. Com podeu veure, el desenvolupament de la IA és una carrera frenètica, on empreses i estats competeixen per ser els primers en crear la intel·ligència definitiva. Però, us heu parat a pensar en les implicacions ètiques i socials d'aquest avenç? Fenollosa ens convida a reflexionar sobre aquest futur incert i a preparar-nos per a les seves conseqüències. No es tracta només de tecnologia, sinó de com aquesta tecnologia canviarà la nostra forma de viure, de relacionar-nos i fins i tot de definir-nos com a éssers humans. Doncs, molts encara no són conscients de la importància d'aquest fenomen o es neguen a acceptar aquesta realitat disruptiva. És per això que llibres com La singularitat són tan importants. Ens ajuden a entendre d'on venim i cap a on anem i ens donen eines per ordenar els nostres sentiments davant la incertesa. Potser és hora que comencem a pensar seriosament en com volem que sigui el nostre futur amb la IA. Necessitem un diàleg obert i inclusiu sobre aquestes qüestions, perquè les decisions que prenguem avui donaran forma al món del demà. Bé, amics, hem fet un viatge fascinant pel món de la IA i la singularitat tecnològica de la mà de Carles Fenollosa. Com heu vist, el futur que ens espera és emocionant i alhora desafiador. Us animo a llegir La singularitat i a reflexionar sobre com volem que sigui aquest futur. Perquè, al cap i a la fi, encara som nosaltres els que tenim el poder de donar forma a aquesta nova era. Penseu-hi, parleu-ne amb els vostres amics i familiars i participeu activament en la construcció d'aquest futur. Fins al proper vídeo.